Hola, hola. Bona tarda. Sembla que hi som tots. És l'hora. Doncs començarem aquesta nova sessió de la trobada de la Tercera Joventut per la República aquí dalt al balcó. Aneu-vos atensant. Bé, el Parlament avui ens dirigirà unes paraules la Carme Oriol, que és professora de l'URB, Departament de Filologia Catalana, és vicepresident d'Òmnium del Tarragonès, per tant té una vinculació directa amb un empresonat, amb un pres polític, amb el president d'Òmnium Cultural, i també és MEPEL, és una entitat que aplega estudiosos i professionals de la llengua i de la literatura catalanes. Sense més preàmbuls, dono la paraula amb ella, que és el més important de tot, que la puguem sentir. Gràcies. Endavant. A veure, això sí està... On? Sí, gràcies, bona tarda. Bé, jo m'ho porto una mica apuntat, perquè així és la manera de... Sí, no se sent? Més a prop, així? Molt bé, d'acord, gràcies. Bé, protesteu si no em sentiu. Dic que ho porto una mica apuntat perquè és la manera de poder seguir el temps que m'han donat i que després puguin seguir la resta d'activitats i que no us avorreixi ni us cansi gaire. Jo us parlaré una mica, faré una breu reflexió sobre la cultura popular, que és el meu, diríem, el meu àmbit de treball, el que m'agrada per llegir, investigar, etc. I bé, i us explicaré també una llegenda molt breu cap al mig i intentarem fer una reflexió sobre aquesta qüestió. Bé, comencem dient que la cultura popular, que sabeu que ens omple una mica tots els espais de la vida, al carrer, a les festes i per totes bandes, és en el nostre cas, en el cas de la cultura catalana, molt rica i està plena d'elements que són propis però que alhora connecten amb elements d'altres cultures properes de la Mediterrània, d'Europa i del món sencer. És a dir, que desenvolupem d'una manera personal i particular unes formes d'entendre el món que són compartides per molta més gent. Les tradicions formen part d'aquesta cultura popular i com les societats s'adapten doncs, i es transformen amb el pas del temps. Agafo un exemple que segur que tothom coneix bé, que és el de l'home dels nassos, aquesta tradició que tenim, que recordeu que és aquell personatge que surt el darrer dia de l'any, que es passeja pels carrers de Tarragona, però en realitat això ens ho hem inventat fa poc o forma part d'una tradició anterior. Bé, diríem que és una adaptació, una evolució d'una tradició anterior que de fet es vivia d'una forma molt més senzilla, adaptada a comunitats molt més petites, com pot ser la família, o bé el veïnat d'un poble petit, de la ruralia, per exemple. Una dona d'Andorra em va explicar una vegada com vivia ella aquesta tradició quan era petita, quan Andorra la Vella era un poble amb els carrers sense asfaltar, ara sembla increïble això, però era així, i amb una comunitat de veïns reduïda. Veureu com de la manera que explica com vivia ella la tradició de l'home dels nassos és una mica diferent de com la vivim nosaltres, perquè en aquell moment no veiem físicament un home dels nassos com el veiem avui, sinó que se l'havien d'imaginar. Ella diu... El 31 de desembre sortíem al carrer a buscar l'home dels nassos perquè els grans ens deien heu de trobar un home que té tants nassos com dies té l'any. Clar, nosaltres buscàvem un home ple de nassos i a més era molt divertit perquè ens ajuntàvem tota una colla de criatures i preguntàvem a la gent algú ha vist l'home dels nassos? Sí, nenes, ha anat cap allà. I corríem, i la gent ens deia, correu, correu, que encara l'atrapareu. Bé, i ens passàvem el dia buscant l'home dels nassos, ens l'imaginàvem ple de nassos, i quan al final tornàvem a casa i dèiem que no l'havíem trobat, ens deien, però que no ho veieu que l'home dels nassos només té un nas, tants com dies té l'any, i avui només queda un dia perquè s'acabi l'any.
Bé, aquesta tradició de l'home dels nassos, tal com la coneixem avui a Tarragona, es basa en la mateixa idea. Els adults plantegen als infants un petit joc com una broma que contribueix a despertar el seu enginy, a haver de cavilar, a veure com funciona tot plegat. La funció d'aquesta activitat socialitzadora no canvia, però les condicions en què s'interpreta sí. En una ciutat gran com Tarragona, la tradició s'adapta a través de la participació d'un home que du un cap gros, on destaca un nas gran. L'home desfila pels carrers de la ciutat dalt d'un carro i dona caramels als nens. La tradició s'ha actualitzat, però compleix la funció d'arrelament a una cultura de socialització, de participació, d'esdeveniment lúdic i col·lectiu. Les tradicions, per tant, serveixen perquè en gaudim, però com passa amb aquesta tradició de l'home dels nassos, hi ha un rerefons, en aquest cas doncs, era un joc, una petita broma entre grans i petits. Les tradicions tenen, per exemple, la funció, una funció molt clara, que és de transmetre uns valors, com passa amb les rondalles i les llegendes que ens diuen com ens hem de comportar, o com passa amb els castells, que tenen el lema força, equilibri, valor i seny, que descriuen d'aquesta manera doncs, l'ideal al que aspirem com a societat i reforcen també la nostra autoestima i el fet de sentir-nos formant una comunitat juntament amb altra gent. Des d'aquest punt de vista, les tradicions serveixen per imaginar la societat que volem. Les tradicions permeten aquest arrelament a la societat i són, com sabeu, un instrument molt valuós d'integració de les persones nouvingudes, així com un model, sobretot un model per a les generacions més joves. Només cal que ens fixem en els castells per veure com les criatures des de petites van creixent amb aquesta estima a la tradició perquè després elles puguin ser portadores, quan siguin més grans, de la mateixa tradició als altres. Per exemplificar el valor d'aquestes tradicions com a transmissores de valors, us explicaré una llegenda que és molt breu, però té un rerefons que em sembla que us pot interessar. Aquesta llegenda es titula La roba de les encantades i la va recollir l'escriptor Pep Coll en un llibre que es diu Quan Judes era fadrí i sa mare festejava. La llegenda va ser recollida a la comarca del Pallars Jussà. Però qui són les encantades? Com es comporten aquests personatges que protagonitzen la llegenda? Això és important per situar-nos, no? Les encantades, què són? Doncs són uns éssers fantàstics, clar, no existeixen a la realitat, que segons l'imaginari popular viuen prop de l'aigua, prop de gorgs, d'estanys, de fonts, de pous, de rius, i també són conegudes amb altres noms com goges, fades, nimfes, aloges, dones d'aigua, hi ha una gran diversitat de termes. Són éssers així com eteris, que no els veiem, però que mostren la seva presència a través d'accions com les que fan els humans, per exemple, rentar la roba. Elles també renten la roba, elles tenen el seu hàbitat, tenen fills, estenen la roba, fan com fem nosaltres, però són com una comunitat a part. La llegenda, bé, aquestes formen part, aquestes encantades, d'unes creences antigues que han perviscut tot i la cristianització, i aquests personatges han donat lloc a llegendes que han tingut força vigència fins relativament fa pocs anys, en què ja pràcticament han desaparegut. I es troben llegendes d'aquestes recollides en diversos llocs de la geografia catalana. Us explico aquesta llegenda de Pep Coll, tal com ell la va recollir, tal com li havien explicat. Diu, les encantades vivien en un indret de la muntanya de Sant Corneli. La muntanya de Sant Corneli està al mig del Pallars Jussà, crida l'atenció per la seva dimensió i es veu des de molts pobles. Té també com unes roques blanques, que la gent diu que allò és la roba que es tenien les encantades, perquè són aquelles pedres tan blanquinoses.
Bé, diu, vivien en aquest indret conegut amb el nom de Coma Ample. De tant en tant anaven a rentar la roba al riu de Vilanova. Un dia, un home d'una casa de Pessonada, Pessonada és un poble del Pallars Jussà, diu, els va prendre una tovallola i se la van portar cap a casa. La gent diu que mentre guardin aquesta peça de roba, aquesta casa no es podrà arruïnar, però tampoc fer-se massa rica. Ens hem de fixar en aquesta frase final. Aquesta gent, aquesta casa, no es podrà arruïnar, però tampoc fer-se massa rica. Aquest és el do de les encantades, aquest és el premi. Fixem-nos que la llegenda diu que aquell que aconseguirà agafar una peça de roba de les encantades obtindrà el do de no ser mai ni massa ric ni massa pobre. A mi em sembla que aquesta idea, o almenys és el que em suggereix, ni massa ric ni massa pobre, que posa límits a l'ambició humana, és la que en termes sociològics defineix la noció de classe mitjana. En la part del món occidental on vivim, el desenvolupament de la classe mitjana és el que ens ha permès assolir fins ara un bon grau de benestar. Malauradament, les classes mitjanes, formades per mestres, metges, investigadors, artistes, intel·lectuals, emprenedors, petits i mitjans empresaris, etcètera, etcètera, actualment estan en risc. Un informe d'Oxfam Intermón, publicat a finals de gener del 2018, diu que Espanya és l'estat de tot el continent on més ha crescut la desigualtat des de 2007. Segons les dades d'aquest informe, en els dos últims anys, l'1% més ric dels espanyols ha aconseguit concentrar el 40% de tota la riquesa creada. Més de 10,2 milions de persones tenen rendes per davall del llindar de la pobresa, cosa que es tradueix en una taxa de pobresa del 22,3%. Amb aquestes perspectives, i amb això acabo, una llegenda del Pallars, com aquesta que us he llegit, ens dona la clau de la felicitat. Trobar la justa mesura de les coses, viure amb una civilitzada ambició, menjar poc i pair bé, deien a casa meva, diu la dita popular, tenir allò que ens fa falta per aconseguir una bona educació, un accés a la cultura, un gaudi del lleure, un treball que no ens faci esclaus. Les claus que ens dona aquesta llegenda pallaresa podrien ser un bon punt de partida per bastir la república que desitgem. Moltes gràcies. Gràcies, Carme. Moltes gràcies. Bé, bé, moltes gràcies, Carme. Ara cantarem l'estaca. A veure si agafem el to. A veure. Siseta em parlava de bon matí al portal, mentre el sol aparàvem i els carros veiem passar. Siset, que no veus l'estaca a on estem tots lligats, si no podem desfer-nos mai no podrem caminar. Si estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, tomba, tomba i ens podrà de Déu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba,
tomba, tomba, i ens podrem alliberar. Però si et fa molt temps ja, les mans se'n van escorxant, i quan la força se'm enllà, ell és més ample i més gran. Ben cert sé que està podrida, però és que si et pesa tant, que cops la força m'oblida tot el teu cant. Estirem tots, ella caurà, i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 tens compte de Déu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. Fem llibertat presos polítics i fem-ho com ara. Això sempre ho feia abans, el d'això. Llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics, llibertat, preses polítiques, llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics, llibertat, preses polítiques, llibertat, preses polítiques, llibertat, preses polítiques, llibertat. Ara fem el tom, no, ja? Sí. Sí. Justo? Sí. Vale. Bé. Ara farem el tom per la Rambla. Farem fins a l'Humac, no? Que és la segona coca. La primera? Fem la segona. Sí. Hi ha massa gent. Fem la primera coca, doncs. Sí? A veure, avui no tenim pancarta, per tant, perquè se la van emportar a Estrasburg i encara no ha tornat. Ja encara està pel camí. Algú se l'ha quedat, sí. Bé, és igual. Ens posem tres persones al davant, amb aquests cartells només, i després cantarem els segadors i ens anirem cap a casa fins dimarts que ve. Sí. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta, per quan vingui un altre juny, esmolem ben bé les eines. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Que tremoli l'enemic en veient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! Visca la República! Ja s'ha arribat el dia que el poble tant volia. Fugiu, tiràs, que el poble vol ser rei. La bandera dorada que jo veia encorbada, corrent germans, a l'aire n'arbolem. Ja va la campana sona, el canó ja retorna, anem.